volem aportar la cultura dels ponts com a monument. Sempre entenem que els monuments arquitectònics i patrimonials que la Diputació també ha reflectit en diferents edicions de llibres són el que identifiquen la nostra cultura, però el pont també forma part d'aquesta cultura des del punt de vista que ha sigut un element que s'ha fet expressament en un punt del territori per unir. Són símbols, jo crec, de la nostra història, de la nostra cultura, que no podem perdre i que han estat, com deia al principi, els grans oblidats.